A dormir, petita balena. Una petita balena grisa ha nascut en aquest llibre. Per esmorzar s'ha menjat una boleta taronja i com que és tan petita, s'ha tornat tota taronja. La balena té molta gana i segueix menjant. De quin color creus que es tornarà ara? Rosa! La petita balena continua el seu viatge perseguint l'arc de Sant Martí. Per dinar es cruspeix una boleta lila. Amb cada mossegada la balena creix i creix. Ben aviat no hi cabrà a la pàgina. La balena cada cop és més gran. Mira, ara és verda. Segueix i segueix menjant boletes de colors. Quantes n'hi falten per tastar? Ara només li queden 3 boletes per acabar de sopar. Ja és tan gran com una balena blava i ha menjat tant que ja no hi cap dins el llibre. S'està fent de nit. La balena està molt cansada i comença a tenir son. És hora d'anar a dormir. Bona nit, balena. Bona nit, petits.